Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, jo no cauré al parany de portar el debat a una qüestió econòmica, no? Vull dir, i sap vostè que d'ahir se paguen la promoció als clubs, la difusió cultural, d'ahir se paguen pamfletos i folletos explicatius d'informació important i rellevant per a la ciutat, però el tema i el debat no és un debat econòmic, és un debat democràtic. I cal fer memòria i cal pensar què passava a la província de Castelló fa 5 anys. I jo pense i dic, ostres, en què estava Carlos Fabra? I què passava aleshores? Que vostès l'aplaudien i que vostès anaven a les inauguracions de l'aeroport de l'Abuelito i vostès els agradava allí que plantaren una escultura del Ripollès que se pareixia al líder Fabra que tant aplaudien vostès. I hi havia mitjans de comunicació que dia rere dia diuen que potser el que Fabra feia per guanyar les eleccions no estava bé. Això és un supòsit, no? I causalment o casualment, aquest mitjà de comunicació se queda sense cap tipus d'ajuda pública dels ajuntaments del Partit Popular, perquè no només ha passat en aquest ajuntament, sinó ha sigut una qüestió generalitzada d'un model d'entendre la política i la institució. I ara, 5 anys després, tenim a l'Abuelito a la presó, tancat, com Al Capone per delito fiscal, de moment. Tots vostès renegant de Fabra, a ningú hi alegra Fabra, i arriba una sentència al Tribunal Constitucional que diu que s'ha vulnerat el dret a la igualtat i a la informació. Els mateixos que després se'n van a París, se planten la pancarta fent-se els defensors a ultrança de la llibertat d'expressió. I aquest és el tema. El debat és un debat democràtic, que vostès utilitzaven els diners públics d'una manera que no tocava, que vostès beneficiaven o no beneficiaven a determinats mitjans de comunicació, i no ho dic jo, sinó ho diu el Tribunal Constitucional, al qual vostès tant els agrada emparar-se sempre. I aquest és el debat, i no un altre. I el senyor Folgado era membre de la Junta de Govern, i el senyor Natcher, i la senyora Marisa era assessora del PP en aquell moment, i el senyor Clausell, i la senyora Porcar, etc. O potser a partir d'ahir ja han canviat les coses. Sí, aquest és el tema. El tema és com s'utilitzaven els diners i que ara els veïns i veïnes de Vila-real van haver de soltar la mosca per pagar el que a vostès els agradara o no el que dia la cadena SER Ràdio Castellón. Ixe és el debat. I afortunadament s'ha pogut arribar a un acord per a que en vez de ser 170.000 no sé què més interessos, siguen 140.000. Ixe és el debat que estem. Que d'aquella qüestió, d'aquella gestió democràtica i d'aquella percepció de la institució que vostès tenien, ara una vegada més hem de pagar els veïns i veïnes de Vila-real. Una vegada més els veïns de Vila-real, com els 600.000 euros del cas Piaf, etc. D'aquells lodos, estos polvos, o com siga l'acudit. Però així no els va i esperem que les coses canvien. Moltes gràcies.